grapat de precipitat i després per sobre l'àcid sulfúric. I després anirem observant com canvia el color i com es transforma en carboni. L'àcid sulfúric comença a deshidratar a poc el sucre produint carbó que s'infla per les bombolles dels gasos generats. Els vapors produïts són una mescla de diversos gasos que són diòxid de carboni, diòxid de sofre, vapor d'aigua.